Nosaltres, aquí a la zona metropolitana, tenim aproximadament uns 3 milions de persones, a part dels riscos industrials, de vies de comunicació, d'indústries químiques, etc. Bastant similar al número de població i territori que té la Comunitat Autònoma de Madrid, exceptuant la capital. Nosaltres tenim uns mínims de 112 bombers de guàrdia en aquesta zona metropolitana, que és on tenim la gran majoria de serveis, i la Comunitat Autònoma de Madrid té 170 bombers de guàrdia. La Generalitat, els polítics que ens han governat durant molts anys i els que estan ara al govern, els hem de dir que han fet una tasca molt dolenta. No hi ha hagut una planificació adequada de cobertura de cos de bombers a la població de Catalunya. L'administració ha assumit la manca d'efectius del cos de bombers. L'actual plantilla del cos de bombers està constituïda aproximadament per uns 2.480 efectius. Es preveu que per el 2014 es veurà reduïda amb unes 200 persones, comptant que des del 2009 no entren nous efectius de bombers. No obstant, lluny de buscar solucions, ha obert un nou front de conflicte dintre del cos. Mentre tots els indicadors i responsables operatius parlen de la urgent necessitat d'entrada de nous efectius, la Direcció General imposa de forma inquisidora, per via decret, un augment de jornada lineal per a tots els bombers de la Generalitat, fent gala d'un desconeixement total de les necessitats del cos. La Direcció General mostra una vegada més el seu menyspreu cap als bombers i una desconsideració cap a la jerarquia operativa, que en un acte sense precedents, el passat 4 d'abril, es va plantar al seu director general amb unes jornades que es van celebrar a l'Escola de Bombers. Per primera vegada, no solament són els bombers que viuen del desgavell que està portant aquest cos de bombers amb el director, sinó que és tota la seva plana major. Tots els comandaments, des de sergent, sotinspector, inspector, que planten el director i li diuen que ja n'hi ha prou, que si continuem sense un model i sense una idea de què volem ser quan siguem grans, estem posant en risc a tota la població catalana. Com a activista de la plataforma Afectats per la Hipoteca, puc donar fe que efectivament el que denuncien és cert, que una precarietat imposada per una mala gestió, com en el tema concret de l'habitatge, que està fent que milers de persones, malgrat que no falten habitatges, però milers de persones siguin desnonades sense tenir un reallotjament per part de l'administració pública, això fa que la gent evidentment es busqui la vida, que ha de fer si no la gent, no? Evidentment, si et quedes amb els teus fills al carrer, doncs busques una casa, no et quedaràs al carrer. Això està fent que augmentin moltíssim les ocupacions informals d'habitatges en diferents situacions i, evidentment, també fan falta subministres. Això també ho hem denunciat des de la plataforma i estem participant a l'Aliança contra la Pobresa Energètica, perquè tothom necessita, no és una cosa de la que es pugui prescindir, tothom necessita llum, tothom necessita aigua, tothom necessita gas i, evidentment, si aquests subministres no es faciliten, si no intercedeix l'administració perquè es facilitin aquests subministres, doncs la gent acaba punxant-los i acaba buscant-se la vida. Demà hi ha una manifestació, tot el cos de bombers, repeteixo, tots els que no estan de guàrdia, perquè nosaltres no podem abandonar el lloc de treball, sortirem al carrer a intentar, doncs, visualitzar la nostra reivindicació. Demà a les 11, plaça Sant Jaume.